Bon dia, Rosa Serra, i moltes gràcies per atendre'ns. El Premi de la Premsa en Català a la revista L'Arol és un reconeixement a molts anys d'esforç? Sí, sí que ho és, però concentrat en els herols d'un any, perquè les candidatures són anuals. Però nosaltres ho interpretem així, que és un reconeixement a 38 anys d'edicions de, ininterrompudes. A l'Arol hi han col·laborat al llarg dels anys un munt de persones i estudiosos, però per mantenir un projecte durant tants anys fa falta que hi hagi algú que tibi el carro. Qui són els que fan l'Arol? Bueno, ja, D'entrada, els que ens hem posat a davant amb aquest títol eh, que no vol dir res, que es diu director o directora, no? però eh, hi ha uns noms especialment significatius. Eh, el Jordi Puntes eh, va ser el que va tenir la idea de fer-lo, l'any 82 i un altre nom importantíssim és el Ramon Viladés, que durant molts anys, fins que en fa 4 o 5, ha estat al capdavant de l'entitat fent una feina silenciosa i molt necessària, no? des d'endreçar, eh, controlar els pocs diners que tenim, a posar seny en els articles i a reclamar que fossim puntuals, eficients eh, en les publicació periòdica. No? Eh, aquests últims anys me n'he cuidat jo, però jo no estic sola. A darrere tinc, per exemple, la sort de comptar amb la Carme Bertran, no? eh, d'aquí Porreig, que viu a Berga, que és una magnífica dissenyadora i que fa que els continguts agafin una forma magnífica no? i doncs amb molta gent no? els que escriuen els articles eh, el Jordi Buixader i el Martí Piques eh, el Ramon Felipó de Sant Andreu, el Ramon Coromines i un llarg etc de gent que està en el Consell de Redacció L'Arol es defineix com una revista cultural. Quins són els seus temes preferits? Um, li diem cultural en el sentit de que ens interessa tot allò que fa referència a la cultura en el sentit més ampli de la comarca del Berguedà eh, des de la història, la geografia la literatura, la poesia el patrimoni etnogràfic la memòria històrica el, el patrimoni natural amb totes les seves vessants des de la reivindicació eh, per la conservació fins a l'estudi de, de la fauna o la flora eh, els, les ressenyes de llibres que es publiquen, eh, estudis sobre gegants, eh, sobre cançons populars. Eh, està obert a tot perquè la cultura és molt transversal i molt plural. Per tant, quasi bé no hem tingut mai que dir eh no a ningú, perquè des de la ressenya més o menys fàcil de llegir i d'escriure, fins a l'article més científic, doncs hi queven. Només posem un, dues condicions. Una, que sigui tema del Berguedà, perquè eh, fa molts anys que publiquem, però encara no ho sabem tot, i ens convé posar el Berguedà en el mapa. Eh? I una altra és el nombre de pàgines, no? que no podem fer-ho massa llarg perquè llavors es fa feixuc però hi cap, hi cap tot i hi, hi cap tothom. I hi ha algun article o algun monogràfic del qual et sentis especialment orgullosa? Eh, jo em sento especialment orgullosa d'uns quants, eh? Eh, molt especialment d'un doble que vam fer sobre les colònies, que en vam fer 2.000 exemplars i està exaurit, vam parlar de totes les colònies de, del Llobregat, però també de les del Ter, i va ser una feina col·lectiva amb moltíssima gent. Em sento molt orgullosa de l'Aral de Caral, perquè va ser aquest últim, perquè n'havíem fet un, el del, dos, el del, el del el any 16, no? 2016, perquè ens feia por, pensàvem, s'ha escrit molt sobre Caral i no sé si serem capaços d'explicar coses noves. I ens va sortir una raó de, cent, de més de 100 pàgines i, i amb, articles molt bons. I em sento molt orgullosa, de, per exemple, d'aquest últim que hem fet de la Guerra Civil, que també es va exaurir en un mes. Ara en tornem a fer un segon. I, i, i jo diria que des del primer fins a l'últim. Actualment la revista ja no és només en paper. Com podem consultar els continguts? Eh, eh, nosaltres formem part d'una base de dades de revistes catalanes, eh, que es diu Racó. Està indexada per la Biblioteca de Catalunya i per les universitats i eh, hi vam accedir després de passar doncs un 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 una selecció per veure si els continguts i la revista tenia la qualitat eh que a la Biblioteca de Catalunya, a les universitats catalanes, demanaven. Vam entrar-hi i eh, és consultable des del número 1. A la base de dades es diu RACÓ, hi ha totes les revistes eh, culturals d'història, de ciència de, de Catalunya i eh, estan els articles indexats per revistes, però també per autors i per temes. Mm, estem molt contents perquè aquesta oportunitat de formar part d'aquesta base de dades ens ha permès arribar molt lluny. Tenim consultes de Nova Zelanda, d'Estats Units, d'Israel, de, de Suècia i, i de persones que són bergadans, però de, de moltes universitats i historiadors que gràcies a això doncs, accedeixen a la informació. Com que la revista té paraules claus, doncs poden posar indústria o Llobregat o Berga eh, i llavors ens troben. Per acabar, quin futur preveus a la revista? Nosaltres eh, hi ha alguns dies que, que ens espantem perquè hi revistes que no es acaben de vendre o que no es venen prou o que no tenen la, el ressò que voldríem, no? Però sempre pensem que amb aquesta opció digital eh, tenim l'oportunitat quan eh, la revista baixi, eh, si és que continui, baixa de vendes en paper, podrem continuar sent una publicació digital sempre i quan, és clar, contem amb els lectors que ens llegeixin des de casa, eh, que ens llegeixin a les biblioteques, que ens llegeixin a la perruqueria o a alguns bars que el tenen, que ens llegeixin a la consulta del metge, eh, que el comprin al quiosc i que trobem, com hem trobat sempre, doncs, no només lectors, sinó també persones que, eh, i empreses que ens fan publicitat, que per això és molt important, i també doncs, eh, tots els subscriptors subscriptors que són fidels, eh? en tenim uns 400, alguns de, fan 38 anys que, que ens acompanyen. Doncs enhorabona pel premi i per molts anys a l'Arol. Moltes gràcies.